Que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me en nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni, i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge, i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Τύχη, χωρίς περίσκεψην, χωρίς λύπην, χωρίς εδώ. Μεγάλα και ψηλά τριφύρο μου έκτισαν τύχη, και καθόμαι και απελπίζομαι τώρα εδώ, αλλά δεν σκέπτομαι το νουν μου τρίγει αυτή η τύχη, διότι πράγματα πολλά έξω να κάμω ήχον, αόταν έκτιτζαν τα τύχη πώς να μην πρόσετσω, αλλά δεν ακούσα ποτέ κρότον έκτιστον οι ήχων. Ανεπαιθήτως με κλέσαν από τον κόσμον έξω. Dins de colors i papers dormen ben embolicats uns dolços fins i ensucrats i aquells que són llaminers sense tenir cap mania. Aquest respir beat quan l'aire passa? No em preguntis, amor, per què t'estimo, si et tenia dins meu i ni sabria ja veure't com a tu, perquè respires dintre del meu respir, si dels meus somnis ets l'únic somni viu que no podria arrabassar la mort. Encadenats a la pantalla, tanquem la porta i tirem la clau. Som uns rebels. Som somiadors que fem música per cançons amb lletres tristes. Som ocells que guarim penes de cors que no existeixen. Som bruixots amagats a les trinxeres a l'ordre de les paraules. Paraules que són màgiques, que ens hipnotitzen i ens dicten les històries. Que són paraules lliures que d'ànima tremolen i ens segresten. Som uns rebels. Tanquem la porta, tirem la clau i encadenats a la pantalla escrivim vida. Un dia seré mort i encara serà tarda en la pau dels camins, en els sembrats verdíssims, en els ocells i en l'aire quietament amic i en el pas d'aquells homes que desconec i estimo. Un dia seré mort i encara serà tarda en els ulls de la dona que s'apropa i em besa, en la música antiga de qualsevol tonada o encara en un objecte, el més íntim i clar, o potser en els meus versos. Digueu-me quin prodigi fa la tarda tan dolça i tan intensa alhora, i a quin prat o quin núvol he d'adscriure el meu goig, perquè em sé perdurable en les coses que envolten, i sé que algú en el temps servarà el meu record.
Una pruna d'un pruner que es diu Clàudia de primer. 2 pebrots d'un pebroter pica l'un l'altre també. 3 paretes d'un parer apostant qui cau primer. 4 pomes d'un poner, un cuc que tenen de lloguer. Les 5 roses d'un roser semblen fetes de paper. Marró i pelut per fora, verd i brillant per dins, més petit que el meló i més gran que el raïm. Qui primer l'endivini mostrarà el seu enguiny. La granota, el peix vermell diu a la granota: m'atipa el teu cant d'una sola nota. La granota salta i amb un aire somriu li respon: enveja'm pitjor tu que ets mut. El fanal fa llum, la flor fa olor, el foc fa fum, el fum fa pudor, la ferida fa mal. Em dones un petó? Un gat tafaner, quina meravella! Allà hi ha un gat que xateja, arrebata la cadira, 2 potes al teclat, les orelles en alerta, els ulls fits a la pantalla. L'altra banda aquí hi ha un gat, una persona, m'acosto amb molta cauta, com un gat murri i astut. I què trobo? Ni gat ni xat, sinó un gran pasterada que ha deixat el gat. Quan jo m'esmerço en una causa justa, com Montell sóc adusta i arrogant. Prou, s'ha acabat. Aneu al botavant, bos i galleda i tamboret de fusta. La meva sang no peix la noia flaca, ni s'amistança amb el cafè pudent. Vos no sou qui per grapejar una vaca, ni un àngel que baixés expressament. Per això encara us queda la indefensa cabra, que sempre ha tingut ànima d'esclau. A mi no em muny ni que s'acosti amb sabre. Tinc banyes i escometo com un brau. Doncs ja ho sabeu, he pres el determini, l'he bramorat per comes i fondals, i no espereu que me'n desencamini la llapòlia d'un manat bufals. Que jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps i hagué la vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet.